Apte més C1, unitat 11, exercici 7. Historiador i crític de la literatura. Les aportacions de Sanchis al coneixement de la història de la nostra literatura, com a la resta de camps que ha tractat, han sigut essencials. D'una banda, investiga parcel·les no explorades encara i aporta informació i d'una altra, obre noves vies d'investigació que seran seguides pels jovens investigadors. L'eclecticisme i la diversitat d'enfocaments són una constant en la seva obra, i este fet el trobem també en els estudis sobre literatura. La seva producció investigadora en el camp literari ha sigut classificada en: primera, producció literària medieval; segona, història del teatre valencià; tercera, literatura popular i costumista; quarta, renaixença valenciana; quinta, literatura occitana i francesa; sisena, literatura de les Illes; setena, literatura valenciana del segle XX. Cal destacar també altres aportacions de Sanchis. D'una banda, el 1950 amb els poetes romàntics de Mallorca i el 1951 amb la publicació dels poetes insulars de postguerra i d'una altra, el 1962, amb l'antologia Poetes Universitaris Valencians. A més, Sanchis encoratjà diversos escriptors perquè continuaren la seva tasca creativa en la nostra llengua. Cal esmentar la seva amistat amb els mallorquins Pere Capellà, a qui empenyé a recuperar la seva vocació de dramaturg amb un gran èxit, i Llorenç Villalonga, per a qui fou pont amb les noves generacions illenques. A València, Enric Valor, després d'escoltar-la en una conferència sobre rondallística, decidí treballar en aquest camp. També prologà obres literàries molt importants en la història de la nostra literatura, com La dona forta de Maria Beneito i el llibre de meravelles de Vicent Andrés Estellés en les seues primeres edicions.